Si és que voldria ser un infant, però creu-me quan et dic que fer-se gran és un regal. Quina bellesa tan genial, i no només si som quan és Nadal. Atura't una estona, veuràs com t'emociona, la vida i l'experiència parlarà. Hola, família. Benvinguts al Quina Bellesa, el programa on escoltem la veu de l'experiència, la d'avis i àvies de tot Catalunya. L'episodi d'avui serà d'emocions fortes. Prepareu-vos, perquè parlarem de pors i de fòbies. Ai, quins nervis! Els nostres protagonistes són porucs i s'espanten fàcilment? A quins animals tenen fòbia i no poden suportar tenir a prop? Avui tenim un programa de fòbies i històries de por que faran que saltis del sofà. Però tu no et moguis. Comencem? Quina bellesa! Quina por! I no escalabres! No, tu tens por? No. No. Allò de mirar sota el llit o obrir l'armari aviam si hi havia algú o coses d'aquestes. No, mai no he fet mai això. No. Jo tenia per què t'ha por. Passat, Montse? Bueno, perquè quan eres jovenet havien passat tantes coses. Sí, però que tenies molta por. Molta. I tu anaves sola pel carrer quan eres petita? Sí, però a les 10, a les 11 de la nit, no et pensis que... Què dius? Que eren les... Hòstia! Tio, quin susto! Jo a més a més, he sentit un soroll de sé què. Jo, sí. a més, tot el soroll... Hòstia! Ai, xica, de verdad, que fea estàs. Que t'ho has passat bé, eh? Sí. La feina que he tingut per veure-us, eh? Perquè, ostres, tu, no... Aquí, que té els ulls sortits. Sí. I es veu com els ulls sortits no s'hi deu veure gaire bé. Però... Quines palambreres que fas. Sí. Que ojo, por favor, Dios de mi alma. És que també, a vegades tens una mica de mala llet, eh? Sí. Això és conya, home. No? Sí, així... Sí. Que us heu espantat. Sí. Home, d'entrada, de cop i volta, punt. No sabia qui venia per aquí. Una cosa és en un lloc fosc i ja saps, però cada cop i volta ens agafa. On t'és aquest? Bueno, no sé, he anat a fer un pipí, o què sé. No, jo et tenia d'allà fent de les teves. Pere, m'has espantat, eh? Jo! I ara? Què és aquesta carota? A veure-la. Quin jut! Sí, home, que m'estàs espantinant, noia! A veure, Andrea, té el cap gros, que tinc el cap gros, sí, home, sí, té les ulleres. No, que tinc el cap gros, jo. On, mira'm, a mi, doncs. Què faig, tu? Hosti, Montse! Estic afavorida. Fas molta por, eh, Montse? Tadant! Anda, no sembleu els mateixos, eh? Una mica diferents, oi? Sí. M'ha sortit més pèl del compte a la cara. Esteve, el que passa que jo no hi veig gaire. Jo... Sembles la nòvia cadàver, em sembla que era ell. Has vist la pel·lícula, la nòvia cadàver? No. Em sembla que era ell, però jo diria que no, sí. No ho sé. Sí, és del Tim Burton. No puc... Veus? Està molt bé. Carai, jo no sé si fan por o si fan riure aquests personatges, però bé. Després d'aquesta divertida presentació anem a conèixer més profundament els nostres protagonistes. Quines pors tenen? A mi quedar-me sola a casa em fa molta por, a la nit. I això algun dia el meu marit se m'ha anat de viatge, estic tota la nit amb la llum oberta i la porta a l'habitació oberta, perquè em fa por quedar-me sola a casa. Vull dir que el dia que em quedi viuda, si em quedo jo viuda, almenys queda ell, però si em quedo jo viuda, no sé pas com ho faré, eh? No, de que m'entri algú, fa por quedar-me sola a casa. Durant el dia no, eh? Durant el dia estic molt bé a casa i tot bé. Però la nit em fa por. Totalment, sempre ho diu. El que passa que, per sort, tenim un gos, bueno, ells tenen un gos a casa seva, i se sent molt recolzada, eh, pel gosset. Sí que és veritat que alguna vegada diu, si m'he quedat sol, em pujo el gos a l'habitació, i així se sent com més segura. Però sí, totalment cert. Bueno, deu ser una mica una fòbia, no? Està acostumada a estar... Molt amb el meu pare, realment el meu pare, per sort o per desgràcia, viatgen poc, són gent d'estar bastant a casa i suposo que aquesta monotonia fa que també doncs, t'acostumis, no? I sí, és normal. Yo no me da miedo de nada, la verdad. Me da miedo de ponerme enfermo y de, cuando era joven, de quedarme sin trabajo o mi familia que no tenga trabajo. Pero
si todo va bien y tienen trabajo y tienen de todo, no me da miedo. Nada. Yo no. A mí me asustan las enfermedades. Esto sí que me asusta. Però lo demás no. No, el que passa cada vegada si se sent, estàs a casa i sents algun soroll, dius, hòstia, d'on ve aquest soroll? D'aquí? I és clar, vull dir, això sí. No, jo només somio a vegades que no em passi que em surti la mà aquella del Freddy, no? El Freddy Krueger que surt per sota, que no pots dormir, doncs allò. Però no. Jo tinc molta por d'una cosa. Molta, i encara ara en 69 anys en tinc. Jo el que tinc por és quan es... No riguis, eh? Quan es fa fosc, anar pel carrer. Tinc pànic. Jo vaig pel carrer quan és fosc i ve un senyor molt ben arreglat, no mala pinta ni res, jo com m'hi acosto ja salto de cera perquè tinc por. Tinc pànic. Això em ve de quan era joveneta, perquè jo quan era joveneta era una època que no sé si... Bueno, ara és pitjor, em sembla. Però a mi m'havien donat cada susto pel carrer horrorós. S'havien tirat a sobre, m'havien perseguit. I em va agafar tal trauma, però això em passava molt, que no me l'he tret de sobre. Encara ara tinc por d'anar pel carrer. No sóc peruca, però anar pel carrer a les fosques, a mi no em trobaràs a la una de la nit caminant pel carrer sola. Bueno, a mi també em fa molt respecte, a mi també em fa tinc por, eh? Tinc pànic. I tant, i a més a mi de joveneta aquesta por me la va passar. No anar quan era joveneta i sortia de juerga i sempre no vagi sola pel carrer, ja et vinc a buscar. De por no, de respecte, em va passar un cas molt curiós. Estàvem a casa sopant i tal i m'havia convidat a una amiga que, segons ella, era mèdium i bueno, o coses que havia fet inclús exorcisme, bueno, no sé, coses totes rares. I era amiga d'un amic meu, bueno, no. I vam venir a casa. I dic, aquí, ja que és una casa antiga, notes alguna cosa? I em diu, tu estàs bé, oi, aquí, aquesta casa? Dic, sí. Diu, és que tots els esperits que hi han són blancs. Diu, tots els esperits que hi han són blancs? Ah, sí que hi ha gent. Sí, no estem sols, no. Sí que hi ha gent. Colló, doncs així el dia que estigui sol estaré ben acompanyat, no? Sí. Hòstia. Bueno, o sigui, ara quan vas a dutxar-te i tal, et tapes. Gairebé, sí, perquè si veuen els esperits ja de blanc, passaran a vermells. Ho diu, que hi havia... És que era mèdium, tal. A més, el meu pare és que aquests temes no li agraden gaire. Jo no sé si hi creu, però és allò de... Vale. I a més, quan... Ell, el tema de la por són les altures. La seva gran por és les altures. No sé quin pont vam anar fa molt temps, que eren petites, i diu, ara hem de passar per aquí. No va haver-hi manera, vull dir, era com, no puc. Bé, tenir por és d'allò més normal en les persones, sobretot a la foscor o a les alçades, que són les més corrents. Però el que no sabem encara és quines pors tenien els nostres protagonistes quan eren petits. Què penseu? Anem a escoltar-ho. De petit alguna cosa feia por. No he sigut mai gaire de por, però sí. Allò que dius, cony, que havies vist una pel·lícula d'aquestes mica rares i sí que entraves a casa. Era quan era petit, la casa que era gran i tal, era allò, me cago en dent, i tu que ets més petit, et feia por tot, no? Vull dir... A veure, tots els nens suposo que deuen tenir les seves pors, no? Però jo crec que era un nen entremaliat. Un gamberrillo, que no podies estar a deixar-lo de vigilar, que estaria cap aquí, cap allà, cap amunt. Ara, alguna por, segurament, no? Però no considero... Crec que no. Un nen d'aquests porucs, no. No té pinta. Mira-te, no té pinta. Yo de pequeña sí que tenía mucho miedo. A los petardos. Les tenía un miedo, es que me metía debajo de la cama. De hecho, no dejaba a mis padres, que la fiesta del pueblo que ellos eran, pues era en septiembre. Y pobres, lo pasaban mal, porque no tenían con quién dejarme, y es que allí se tiraban muchos petardos, y de aquellos tan fuertes, y bueno, es que me pasaba todo el tiempo que tiraban los petardos llorando. No he tenido miedo en mi vida, ni de niña. Que no, teníamos un jardín delante de esta casa que vivíamos, y a mi hermano le decía, ay, mira que allí hay una bicha que es una serpiente, decíamos una bicha. Y mi hermano, corriendo para atrás, corriendo, y es mayor que yo.
Y yo iba a ver qué era, y era un trapo que habían puesto para asustarnos, ¿no? Iba precisamente a verlo. Quiero decir, no he tenido nunca miedo, no me da miedo nada. ¿Y yo que te hago miedo? Tú si me asustas igual te doy, mira. Mi mare no és poruca, vamos, jo no la tinc per poruca. Sé, explica de nena, amb el seu germà precisament, que la tancava al molí i ara treia el cap per una finestra el germà i li deia: Carmen, que viene un perro rabiando, que viene un perro rabiando. I ella diu que xisclava com una rata. Mama, mama! Que això sí li feia por, però coses puntuals així li han pogut fer por de nena. Però perquè l'espantava l'altra i la feia patir. Però mi mare ja no la tinc per poruca. Tu pensa que mi mare es posa les injeccions intramusculars ella mateixa. Jo no tinc collons, ja t'ho dic clar, eh? No, ma mare és molt valenta, m'ho ha semblat sempre, almenys. Jo quan dormia, quan era petita, em feia por treure el peu perquè em pensava que algú... Te l'agafava. Ah, bueno, això també va passar a mi. A veus? Això com que el teu tapat, que te'l poden agafar. Sí, estàs tapada perquè pensava a veure si t'agafen el peu. Sí, això sí que va passar. Ja miràs si em tenia d'agafar el peu, però bueno. Ja, però bueno, mira. És que jo quan era petita, me'n recordo que una sempre així petita, em venia darrere, i saltava. I jo pujant les escales amunt, pujant, i la tia darrere meu. I un home d'allà del poble va agafar un bastó i pa-bum-ba, se la va cargar. Menys mal que et va salvar la vida. Diu que si t'amossega és molt greu. Home, qui no té fòbia a les serps? A mi em fan una cosa com... Sortim al carrer a preguntar als més joves a quins animals els tenen por. A veure què diuen, eh? Bueno, jo... No sé si és una por, però sí que és veritat que em fa molta por que la meva família no tingui bona salut. Jo tinc moltes pors, però la majoria són racionals. No tinc pors, fòbies irracionals com la majoria de la gent. Jo tinc una por molt gran des que soc molt petita i és amb els òrgans. Perquè jo de petita, com que em van explicar alguna cosa sobre els òrgans i vaig estar com somiant sobre això durant molt temps, però molt fort, i ara em fan por. No sé, crec que és un trauma de quan era petita i, bueno, per les nits haig de dormir amb una petita llum perquè, si no, com que em sento agobiada, em perdo molt. Llavors és com que, no sé, doncs per dormir necessito aquesta petita llum que és com que em tranquil·litza. Sento que estic, doncs, a la meva habitació. Doncs jo soc més bàsica i em fan por les aranyes. Jo tinc molta por a les palomes, perquè vaig tenir un somni un cop que m'atacaven a la meva habitació i se m'ha quedat ja per sempre i no m'ho puc treure. És com, veig una paloma i sento que m'atacaran, així que... A mí me pasó eso con las cucarachas, que tuve un sueño que me invadían el suelo de mi casa, entonces yo ahora les tengo una... pero las mato. Ahora ya no quiero que... No, las mato. No sé si és veritat, però tot això de la màgia negra, els fantasmes i tot això, i veure l'Iker Jiménez, jo què sé, t'agafa pors. Però no a los aliens, sinó a forces obscures. O sigui, jo què sé, no sé si existeixen o no, però a mi em dona mal rotllo, tot això. O sigui, li tinc més por a això que a un assassí en sèrie, per exemple. I vosaltres, teniu fòbia a algun animal? Jo sí. Les serps, tots aquests que s'arrosseguen per terra, em fan salivera. O sigui, no és por, però els veig, però... Sí, em fan repelús, oi? A mi els escarbats. No, fàstic. Sí, encara que els vegi, o sigui, allò que veig un escarball o negre i dic, ai... Jo tot això, les serps, els rèptils i tot això... La fòbia, la serp. Sí? És que jo quan anava a col·le a estudiar, sortia una serp, no tenia tapar la serp aquella, perquè fòbia. No puc. A mi sempre sento una serp aquí, és que em quedo aquí clavada. Sí, mira, a mi fa alguna cosa. No puc. I segueix igual, i el més curiós de tot és que el meu fill ho sap i intenta buscar sempre peluches d'aquests de serps per fer-li bromes a la iaia, i la iaia ho passa fatal, realment. Sempre que anem al bosc, el meu fill s'amaga i apareix amb un pal que sembla una serp i li fa espanta la seva iaia, perquè, evidentment, ja saps com va això dels nens, és el que més els agrada, no? Sí, sí. Les d'allò, les aranyes, una mica, fan una mica d'angúnia. No em fan res, ratolí. Ai, igual que jo. Jo ara, si passés un ratolí per aquí, diria... Mira que mono, el que sí és, aixecaria els peus. Perquè passés, el deixaria passar. Perquè no... Però em quedaria igual.
Carai, la Montse, que valenta, no? Uau! També hi ha un altre element a les nostres vides que ens fa por. Les pel·lícules del cine. Sobretot aquelles que ens fan tremolar i en generen molts ensurts. Oh, m'encanten. Ai, no, no, no. De sang i fetge i terror. No, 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 jo... Oh, és la meva... Ai, no. El meu cinema preferit. Terror, terror, terror. I llibres de lo més... No. D'assassins i de tots. Jo quan era petita vaig veure el Frankenstein i molta por vaig passar. Que era petita, mai més, què mai dius, més. Ara? Ui, el Frankenstein, una però por. Però si no fa res el Frankenstein. Ara que sóc gran, però de petita em va fer molta por aquesta pel·lícula. No. Ui, quan el nen es va ofegar allà dintre, ui. Jo com més grossa és l'escena, més miro tu. Ah, però jo no puc veure pel·lícules de por perquè estic una setmana sense dormir, no. Vine a casa que posarem una pel·lícula que de terror. Que no, que no. Et quedes a dormir a casa? Sí, oh, ja no dormiria aquella nit, no. No, així no estaràs sola, no tindràs por. Que no. No. I amb el marit què fem? Oh, el deixa sol a casa teva i no té por. Que es quedi a casa teva, sol. El dia que vegi el meu marit a jeure's, tu. Sí, li encanten. I com més sustos i com més... Jo amb ella no he pogut veure mai una pel·lícula, perquè ella és terror, i jo, pues, no m'agraden gens les pel·lícules de terror. I a més és que llibres, o sigui, per llegir un llibre de terror. O sigui, l'Stephen King és el seu, bueno, el seu ídol. Se'ls ha llegit tots els llibres i com més macabre millor i com... Sí, jo no, tot el contrari. Les pel·lícules de por? Les pel·lícules de por no m'agraden. Aquestes de que estàs allà i et surt allà una cara i tot això, no. No. O sigui, aviam, aquestes de suspens, que sembla que sí, però això del susto per espantar-te, no hi disfruto. No, ja no hi arribo. No hi disfruto. Sabeu les pel·lícules aquelles que van una colla d'excursionistes que arriben a una casa perduda allà en un bosc als Estats Units? És que, quan entren, després ja la deixo de veure, perquè ja saps que després vindrà el... Sí. No, veig jo això sí que no, perquè me pone un poquito nerviosa. Sí, me da com ansiedad si veo que va detrás de alguien o algo, eso no. I de por, no me han agradat mai. No, a mí no me gustan tampoco mucho las de miedo, pero vamos, que si la veo, que miedo no me da. Porque no me meto dentro, no sé, o me meto dentro y veo que es mentira, ¿sabes? No hi disfruto, no m'agrada. Quan és una pel·lícula així, vaig a buscar el pa. Ja. Per sucar-hi. Sucar-hi, pa. Pensava que era per tallar. No. Sí, és que dius, mare de Déu. No. Bé, ja veieu com això del tema de les pel·lícules de por hi ha diferents gustos. Hi ha persones que els encanten, que en són fans, d'altres que no les poden ni mirar, i casos com l'Esteve, que li fan riure, fins i tot. Ara, però, ens anem a posar molt més seriosos, anem a parlar de tot allò que ens fa por, i més concretament, de la mort. Sempre, a mi em fa respecte. Sí. Si, bueno, de tant en tant penses quan et queda. Això, quan arribem a una edat... Cada vegada més sovint. Em fa més por, mira, a mi em fa més por acabar malament. Malament vull dir en un estat de necessitat que t'hagin de portar, que t'hagin d'injectar, que no siguis conscient de res. Sí. Que no pas la mort en si. Vull dir, la mort vindrà ja quan em toqui, però a mi em fa més por no poder arribar en condicions. Sí, potser la paraula és no arribar en condicions. No pienso, ay, con tantos años, ya nos quedan, que queden los que tengan que quedar. Sí, no, después no. Voy a pensar lo que me quedan, ya pasarán. Claro. Ya no, ni irá a pasar la vida. No pienso en la muerte. Pienso cuando me llegue, me va a llegar y ya está. Sí, porque si no, no vivirían. Sí. Pero hay personas que tienen mucha obsesión con eso, ¿no? Yo la verdad que no. ¿Ella le preocupa lo de aquí? Ella ja t'ha organitzat el seu enterrament. Ella ja ens ha dit el que hem de fer, com hem de fer-ho. El que et dic, que t'organitza tot, els viatges. Doncs aquest últim viatge també el t'ha organitzat. Vull dir que el de dalt, quan la rebi, que s'hagi preparant perquè li tindrà organitzat la cerimònia, ho dic claríssim. No li fa gens de por, no. Ella, evidentment, no vol patir com ningú vol patir, però el que diu ella no... S'assembla a la meva àvia. La meva àvia es va morir en 98 i et deia, jo ja sé que a mi em toca la primera... Però jo penso en la meva mort i penso, ui, allà, diu, quan tenia 20 anys, ui, la meva mort, i la vaig allà, diu, però quan penso, te toca qualsevol dia. Però, i ella és així, no té cap obsessió en que s'ha de morir més jove, menys jove, bueno, ja jove, com diu ella, ja no es mora. Però
que no té una... Clar, em queda poc temps, em queda poc temps. No la preocupa el més mínim. Sabíeu que hi ha tantes i tantes fòbies que en el nostre vocabulari hem hagut de crear paraules a partir d'aquestes? Ara, tot seguit, veureu un joc que els hem preparat als nostres avis i àvies per esbrinar el seu significat. Mireu, mireu. Aracnofòbia. Aracnofòbia. Fòbia a les aranyes. Molt bé. Oi? Sí. Ablutofòbia. Ni punyeter... No sé què és. Ni punyeter idea. Ablu? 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 Ablut? Ah. A banyar-se. Ah, sí? No. No, gent que no es dutxi mai, no ho conec gaire. No. No. Velomefòbia. Velonofòbia. Velonofòbia. A les agulles? A les agulles. No. Jo no. No, tampoc. Ni conec a ningú. Què dius? Pues no, no. Ah, no, jo no tinc. Però jo tampoc. Jo quan he tenido que ir al dentista o algo, yo no, a veces no. Me dice, te voy a dar un pinchadillo. Digo, ay, güey. Tú pincha lo que quieras, que es igual, si me vas a pinchar. No. Yo la aguja no me da miedo. Nosotros sí, somos ahora cuando pusieron las vacunas del COVID, sí. Me dice la enfermera, que tengo mucha amistad con ella, te voy a poner dos, una de no sé qué otra. Digo, ya que estoy aquí, pincha. L'última, gametofòbia. Aquesta ja és de jocs, eh? No? Ni idea. Game? Gametofòbia. Què és això? Bueno, em sembla que cada vegada n'hi ha més de por al matrimoni, eh? Ah! Jo, saps quants anys porto jo de matrimoni? 43 anys. Quasi els mateixos que fa que jo estic separada. Imagina't tu, veus? I estic tan bé. Veus? Sortim per segona vegada al carrer, a les places i a les universitats per preguntar als més joves i fer-los reflexionar sobre les pors. En aquest cas, volem saber si creuen que conviuran sempre amb elles o bé si les podran superar. Veiem-ho. Això sonarà molt ridícul, però he superat la meva por a les aranyes jugant a un videojoc en el que hi havia un enemic que era una aranya gegant i ho passava fatal. Ho passava fatal, però al final la vaig acabar matant i realment ara no em fan por les aranyes. Afrontant-les. Per exemple, jo què sé, si tens por social, com he dit abans, que et jutgin o el que sigui, doncs ho afrontes, parles amb un de gent, o tens por a, jo què sé, a pujar-te en un cavall, per exemple, ho afrontes, i sense tenir por al fracàs. Jo diria que la por a presentar en públic i tot, no l'he passat, però ara puc presentar i tenir la por i continuar presentant, sense morir-me. Jo crec que sí que es poden superar les pors i potser seria bona idea acabar fent una mica de teràpia de xoque també, perquè al final jo també he tingut una mica por a fer presentacions en públic i me l'he tret fent presentacions en públic. Jo també vull dir, sento que quan més ho relaciones amb tu, més fàcil és superar-ho, vull dir... Quan més sàpigues sobre el tema, investiguis d'això o perquè no es faci tanta por, ho acabes com superant, en part. Jo crec també que es poden superar les pors i, de fet, l'exposició és una mica de les millors maneres, però crec que sobretot és també tenir ganes de superar la por, ja que al final, per molta por que tinguis, si no tens ganes de superar-la, per molt que t'exposis, difícilment podràs superar la por. Tipo, quedar-me com sola en un lloc sense llum em fa bastanta cosa. Sento que algú vindrà per darrere i em matarà o alguna cosa. Crec que aquesta por és una por que m'enduré a la tumba, sincerament. O sigui, això no crec que ho superi mai, però crec que quan era petita, potser, en plan de pors, em feia potser por a la mort i ara és com que ja no, com que una cosa que he anat deixant, potser. I vosaltres què en penseu de les pors? Jo veig que la persona que és poruga o que té por i tal, quasi bé que ho és sempre. Sí. Vull dir que és com una cosa, jo diria, bastant mental. Si m'hi diuen, escolta, Gaita, faràs un pointing, Gaita, doncs ja pots passar, perquè jo no. Aviam si m'entens, vull dir, esclar, jo no, i en canvi un altre, doncs sí. Llavors jo entenc la persona que té por a volar. Sí. Jo pointing no ho faria mai. No, evidentment que no. Tirar-me en paracaïdes, tampoc. Que no em busquin, no. I paracaïdes... Bueno, em fa por, mira, veus? Em fa por tirar-me en paracaigudes, però... I potser ja pot haver-hi una primera vegada. I paf. Pues yo creo que tratando aquello. Sí, nada. Enfrentándote con eso, pienso que lo puedes superar. Uy. Si vas amb un psicòleg, sí. No. Com que no? No. Vas dir que no? No, home, no. Què va? Jo no ho he provat mai, no ho he fet mai. No, jo tampoc, però jo crec que no. Però jo penso, o t'has d'enfrontar a la cosa aquella, no? No. Diuen que si, per exemple, jo la por de les serps, que em fa molta cosa, no? Doncs diuen que t'has d'enfrontar a ella
i ho superes, ho vas superant. Jo no m'ho crec, això. Jo ho han dit, no ho he fet, però ho han dit. Jo no m'ho crec, perquè a mi m'han posat un ocell al cap i jo vaig acabar xisclant i plorant. Però els que anaven amb mi, la meva filla, sí, que llavors tenia 20 i pico d'anys, no era tan gran com ara, va acabar darrere meu plorant, perquè es pensava que em moria. No, i me'l van posar a sobre, No, això no es treu. Però jo ho he sentit això, a això. Això, ja l'edat que tenim, ho portem de per tota la vida. Ja. No, aquell dia ho vaig passar fatal. O sigui, això que et comentava dels coloms, que fa un crit, però un dia hi va haver un... Estava en una granja i un senyor, per fer-li la broma, va agafar un colom i li va posar aquí per darrere. Bueno, no, va ser... Em vaig espantar, perquè li va agafar un patatús, bueno, plorant, cridant... Em pensava que li agafava un atac. El miedo, la risa, la pena, l'alegria... Sí, ¿no? Moltes todo es normal, pero hay personas que lo exteriorizan de una manera u otra y, y o lo saben llevar mejor o peor. Sin miedo totalmente vivimos, porque ¿para qué lo quieres el miedo? Ah, porque si te, no, no vivirían bien. Lo que te tenga que tocar te va a tocar de todas formas, o sea, ¿para qué pensar? Ah. ¿Así? Claro que sí, es que es verdad. Es lo que hay. Que les teves pors no et paralitzin, fes-t'hi amic o amiga. Així acabem el programa d'avui. La setmana que ve parlarem sobre reciclatge, consum responsable i també sobre la situació general del planeta, que és catastròfica. Bé, mentrestant, ja ho sabeu, escoltant la veu de l'experiència, descobriràs històries fascinants. Que vagi bé, família! Oh, mama, por! Yeah.